El Liverpool atravessa una mala situació, però no patiu, perquè avui vinc així en Sam per a construir l'equip de cara a l'any que ve. Golpeo, tocó en Hugo Duro, que le negó el gol a su compañero, y ahora la réplica inmediata. Bueno, Sam, estic molt content de que estiguis en el canal. Moltes gràcies per convidar-me. A tu. Te tienen a la càmera fa temps, perquè jo sé que parles prou i saps molt de futbol. Sé... Bueno, algo. No, saps prou. Entonces avui t'he portat perquè, bueno, vaig estar mirant clubs que estaven en una situació un poc ruïna per a fer un reconstruint. Agarrem un equipo i, com si fossin director esportiu i un poquet director financier, un poquet, pues, reconstruïdo de cara a la temporada que ve. La flipadeta, no? La flipadeta, un poquet de flipadeta, com si fossin... Vaig a tenir una feina guai. Exacte. En este cas, m'agrada el Liverpool. Està prou mal i el que anem a fer és reconstruir-lo de cara a la temporada que ve. Coses que hem parlat que anem a fer, entre elles, reduir la massa salarial, perquè anem a imaginar que Liverpool no se classifica la temporada que ve per Champions. No. I per a UEFA... I per a UEFA està complicat. La lògica hauria de dir que sí, i que el Fulham en algun moment caurà. I el Brighton igual. El Brighton igual. Jo crec que per UEFA anem a dir que sí, Sí. anem a suposar que se classifica per UEFA. També tenim 60 milions Vale. pressupostats. Jo crec que és un pressupost prou realista si no estàs en Champions. Són més vendes. Més vendes. Vale. 60 més vendes. I pues, si poguérem pues, rejuvenecer el valencià, rejuvenir un poc la plantilla, pues estaria prou bé, perquè és un poquet ja abuelacos. Vale. Sí, alguns ja estan ahí demanant asilo ja. Sí. I, bueno, farem un equip intentar per tornar a Champions i inclús si podem competir per Lliga, pues, a tope. Sí. Així que anem a anar posició per posició, Vale. repassant i dient, pues esto me queda, este no, i opcions de fitxatge que tenim per aquesta posició. Tu has estudiat, fer sí, hasta una fulla impresa, Fulla impresa, en color i tot, m'he gastat així els diners... Exacte. Ja veuràs. Vale, pues lo primer que anem a fer és, antes de la plantilla, és entrenador. Jo mantinc. Tu mantens a Klopp, jo també m'agradaria mantenir a Klopp. Tenia opcions, tenia Luis Enrique, que és prou de la meva devoció. Sí, però per desgràcia sabem on pareix que se'n va, a l'Atlético de Madrid. I també Tuchel, també pot ser, però... Però sona per al Paris Saint-Germain. Tots hem buscat en Klopp. Sí, jo penso que sí. A mi cau molt bé, Klopp. Sí, a mi m'agrada molt i m'agrada molt la seva filosofia. Sí que és de veres que les seues últimes temporades en els clubs sempre són decadents, com és el cas, però bueno, que té equip per a repuntar. Sí, jo crec que l'equip està prou en ell, no hi ha ninguna informació de que se porten mal. Confiem en Klopp, seguim en ell, i a partir d'ara anem a gestionar la plantilla. Vale. En porteria tenim 3 porters, Alisson, Kelleher i Adrián, que acaba contracte. Jo me quedaria amb 2. Jo tinc dubtes. Alisson me queda, Segur. Alisson me queda, 30 anys, però confiem en ell com a titular, estic d'acord. I Kelleher tinguem uns dubtes, és de cantera, no? Si no m'equivoco. Sí, o sigui, puja del sub-21, no ha jugat molt perquè tampoc ha tingut opcions, Suplent. però quan ha jugat no ho ha fet mal. I Adrián acaba contracte, no renovem, no? Té quants? 36 anys. Però aquesta persona... Damunt, quan ha jugat, no ha sigut el millor rendiment del món. Vale, Kelleher, depèn si mos quedem. Jo tinc una opció de porter. Hi ha un equip que me sap molt mal llevar un porter, Que és el València. que és el València, que està a punt de baixar-se a una divisió, Vale. que té Mamardashvili. Sí. 22 anys. Està sent el millor de València. Sí, amb molta diferència. Ara el València baixa, Sí. si Mamardashvili que tindrà 25 milions de valor del Transfer Market. per 10 el traus. Jo crec que per 15. Baixant a segona? De segona. Baixant a segona, siguin Peter Lim. Ahí molt ben puntualitzat. I anant-te'n a la Premier? Jo crec que per 13 milions se podria treure si baixa a segona o si se queda inclús el seu representant va a forzar. Sí. I Mamardashvili tampoc és tonto. No, vull dir, Mamardashvili jo el veig un porter, no va ser el primer porter de Claro. Liverpool, però pot arribar. Pot Sí. jugar alguna copa, si això, i Alisson té 30 anys. Sí. Un rebo natural que puga, si juga bé, després ser titular. Vale. Què fem? El fitxem? Jo penso que podríem mantindre-ho i depèn de lo que ens sobre, Vale. el fitxem o demanem una sessió. Vale. El deixem en stand-by, Claro. este fitxatge. Centrals tenim a Van Dijk, Konaté, Joe Gómez, Matip i Nathaniel Phillips. I Williams, que està cedit en el I Blackpool. Williams, que està en el Blackpool. Molt bé. Però per anar cedit en el Blackpool, que va baixar de categoria, Sí. No ni el contem. hasta luego. O dubte també. En Transfer Market 3 milions. Bueno. A un Bournemouth, Sí, el típic Bournemouth dice que compra fichaje random de Nottingham Forest. Nico Williams, pum, fora. Pues apuntem 3 milions de Williams. Sí, 3 milions. 63, vale. I després, vale, jo en meu cas m'he quedat a Van Dijk Sí. i a Konaté. Vale, I els altres me les he fumat. vale, estic d'acord amb tu. Vale, pues jo Gómez en Transfer Market ficava 30. No Sí. crec que per 30 el tregues.
per 25. Jo què sé, ara puja el Sheffield i jo Sí. penso que te'l fitxen per 15-20 segur. 20, jo crec, no Gómez pues té nom perquè ha jugat en Liverpool, 20 milions jo crec que treus. Vale, sí. 20 milions, pues A favor. 63 milions. Vale, jo Gómez le venem. Sí. Matip, també el venem. Sí, Traurem menys perquè al munt acaba contracte en 2024. 10 milionets. 10 milionets jo crec que traiem. Té 16 valor en Transfer Market, 10 milions treus. La Roma segur que estarà sí, típic preparada per joc, agafar-lo. sí. I Nathaniel Phillips, que també venem, fica 6 milions, podem vendre per 7 i quadrem 7 milions. Te'l vens, no te'l deixaries de quart central. Vale, pues ho deixem en stand-by i Claro. mirem en les opcions que tenim. Vale, Vale, opcions que tens de fitxatge. a veure. Centrals. Vale. Com a primera opció, i pense que seria realista perquè damunt és central dret, si no m'enganye, Vale. Marc Guehi. Vale. Que són 35 milions en Transfer Market, però el Palace jo penso que per menys de 40 no el solta. I damunt li queda De contracte rotllo hasta el 26-27. Juntant. Després, havia pensat dos que són paregudes, que són Pau Torres i Lenormand, que són 50 milions i 35 milions en Transfer Market, però els dos tenen només un any de contracte. Vale, hi ha alguna que m'agrada, te digues meues. Vale. Jo soc un rata, vale? He estat mirant el mercat gratis que s'ha encontrat. Home, això està molt bé. Està molt bé, està molt bé. Està Si superbé. lo podem gastar diners. La primera és un futbolista que central guerrer, ja a nivell top d'Europa, i que a mi m'agrada molt, l'he vist en directe, que és Skriniar. Screener, vale. Skriniar. Què passa? Que està a punt ja de firmar per el PSG. Ho t'he fet. Ho té prou fet. Pareix que ho t'he fet i gratis damunt. Sí, entonces, claro, llevar un fitxatge al PSG és complicat. Sí. Perquè ahir hi ha una... Vull dir, ells van apostar per un sou alt Sí. i nosaltres justament no podem apostar per un sou alt I no per tenim entrar Champions. en Champions. I no tenim Champions. Vale, doncs quina descartem, perquè ja ho t'he fet en el PSG. Sí. Tinc altra opció, del Eintracht de Frankfurt. Acaba contracte, jo no coneixia molt, he estat informant-me. Evan Endika, 23 anys, central, 1,92. Ell sé... Que ho juga tot i té 32 milions de valor. Ell sé no va al Barça darrere d'ell? Pot ser. Vale. Jo estic informant-me i pareix bon central. Vale. Té 23 anys. Vale. Ha jugat ja en Champions? El firmaria. Sí, vull dir, per a ti, i, per exemple, tens a Phillips, que són 25 anys, Sí. que no té experiència. I este ho juga tot ja en el de Frankfurt. Perfecte. 23 anys, entraria ja I l'Eintracht està molt bé, està jugant Sí. la Europa League, Ha jugat a Europa. està molt bé en la Bundesliga i tot. Jo a favor. Jo tiraria, vale, este sí, Evan Jo Endika, penso el que fitxem, perfecte. Des que tu tens, des que més m'agradava, Lenormand m'agrada prou, perquè Sí. Pau Torres, a mi per la Premier li falta contundència física. Sí, I què havies de primer? Marc Guehi, que Marc ja té camp guanyat en la Premier, seria una aposta de futur perquè no m'ha apuntat l'edat, però és un crio realment, tindrà 20, Sí, 22 anys, 22, sí, 22, 23 anys. Està jugant bé. Marc Guehi també m'agrada. El Palace, 35 no, jo crec que 40 podrien treure-lo. Sí, i li enviem a Rice Williams o a Nathaniel Phillips fins i tot, en plan de... Nathaniel de Phillips primera. té 25 anys. Jo pense que quadraria. 40 milions. I Nathaniel Phillips se ho enviem i mos portem a Guehi. Jo pense que sí. Sí, jo crec que Jo sí. pense que sí. I així Vale. ja tenim ja 4 centrals contundents, no, vamos. Sí, para atropellar a la gente. para que se echen en el puesto. Nos quedaríem en Van Dijk, Konaté, Guehi i Evan Endika. Vale, Bé, 4 centrals potents i encara mos queda prou pasta. vale. Passem. Laterals esquerres tenim a Robertson i a Tsimikas. Jo me quedaria els dos. A mi és que Tsimikas no m'acaba. No t'acaba. No m'acaba. Igual me'l quedava, però en plan aniria tantejant el terreno. Sí, no. Tens alguna opció de lateral Sí. esquerre? He vist 3 cosetes que són Raum, el lateral del Leipzig, en el Mundial me va flipar. Vale. Molt club, alemà, molt de garra, però són 26 milions i és jovenet. Grimaldo, Jo també tinc, és la que és molt bo. Acaba contracte. Acaba contracte? Sí, Això no ho havia vist jo. pues acaba contracte. Damunt el Benfica ven molt car. Sí, i acaba contracte. Això és, l'opció és que acaba contracte. I l'altra opció que jo havia vist és Gallà, que conforme està el València i si baixa... Que no el veig com a titular del Liverpool. No, no, més que Gallà està prou mal aquesta temporada també, Està, bueno, de València està tot molt mal, de veritat. L'opció de Grimaldo per 0 euros és que Pues jo no sabia... Pues ja està. me fica cachondo. I és jove també. És jove, té 27 anys. Bueno, jove. té li queda... M'estàs dient Li queda encara recorregut Sí, com a sí, futbolista. sí. I venim a Tsimikas, entonces. Sí, home, jo pensé que Tsimikas... Fica de 8 milions. Per 20 jo crec que treus, Sí. Home, si el Barça ha encasquetat a Dest, pensa que són 15 milions a la vecina. Fiquem 25 Tsimikas.
Vale. Jo crec que 25 que vens, Algú podem enganyar. algú podem enganyar. El Barça perquè està el Mateu Sí. Alemany ara, però... en un la Everton és directiva en ganes de fer coses... Bueno, l'Everton. Sí. L'Everton. Sí, ara també anirem a l'Everton. Sí, vull dir. ara anirem. Vale, pues entonces Simicas 25 milions Mm. i Grimaldo firma gratis. Sí. Perfecte. Pues planteem en el lateral dret. Sols tenim a Alexander Arnold, si no m'equivoco. Y a Calvin Ramsey lo que pasa es que está lesionado. Està lesionat. Yo lo mantendría. Está acaba de fichar desde estiu. Nos podem quedar els dos. Jo m'havia apuntat a Livramento i a Foyt. Yo me había apuntado a Foy, pero que se iba a pagar. Seria pagar 30 Y milions mínim. l'únic que Pavard li queda un any de... Pavard. Sí. Buah. Está descontent del Bayern y li queda un any de contrato. Pavard sería... Buah, es que sería una locura Pavard. O sea, firmes a Pavard y ya te tomes loco. Pero ahora, tindre-lo ahí, en lo que cobra, Pavard firmaríem per la temporada que ve. clar, parlaríem en ell en plan de... Ja estem en Champions. Aguanta. Aguanta, que anem a per tu. Pues Pavard, si fem una segona part de vídeo, Pavard estarà ahí. Tanquem la defensa, Vale, ¿vale? una defensa a tope. Defensa s'ha quedat prou bé. Migcampistes, ara sí ve aquí viene la salsa. Tenim a Stefan Badjetic, que està jugant molt bé, jugador de 18 anys. Brutal. Gallec. Sí, És té bona pinta. Ojo, Té ojo bona des pinta. del camp, Gavi, Pedri, Badgetic. Per futura Ojo, secció, 18 anys, està prou loco. Ja està. Curtis Jones, Fabinho, Naby Keita, Thiago, Henderson, Oxlade-Chamberlain i Milner. Milner acaba contracte. Jo crec que hi ha 37 anys. És que, Si renova per Baix, està bé perquè és un tio que te complís en tots els... sí, pot jugar a dret, pot jugar a les posicions. Li renovem 1+1. I damunt, per lo que tinc entès, té bona actitud. Sí, És un tio- és un veterano. És un tio cachondo tal. Vale, pues renovem prou a la baixa, que és el que vol. Stefan Badjetic. Sí. Jo el cedia. Ah, jo me'l quedava. Te quedaves ja? Home, està jugant... Ja està titular. jugant titular. I jo el veig amb molt bona actitud i el veig molt És bé. un tio valent, Sí. Juga, que no és un futbolista que és tímid al camp. No. No, té inclou, pot evolucionar. Vale, pues no sé què quedem. I damunt, que cobra una misèria. Cobra poc. Això mos ve bé. Aleshores. Això mos ve bé. Apostem per ell, entonces. Claro. Perfecte. Curtis Jones. Jo l'enviava. És que no està jugant. És que damunt no m'ha acabat de despegar. No m'ha està acabat de despegar. jugant. I també té mercat, se fica 22 milions. Sí, Entre un els 20. Forest, un Blackburn si puja... Fiquem, perquè té cartell. Curtis Jones, Sí. té el nom és de Curtis Jones. L'eterna promesa que... És inglès, que per això paguem més, perquè li ve bé per al tema d'inscripció Sí. d'equipos. Bueno, mira, fiquem 22 i si no tenim 100. Vale. 22. Que és més fàcil de calcular. Quadren, sí. Ahí está, vale. Curtis Jones al carrer. Fabinho. Vale. Depenent de lo que passi. Jo tenia pensat Ben-Lo. Una perquè cobra, és de les que més cobra, i perquè ara tinc unes opcions de fitxatge que serien el relevo de Fabinho. Vale. Ara te'ls diré. Vale. Naby No, Keita. si jo també tinc un parell. Sí, no? Tens ahí un... Sí. Vale. Naby Keita. Acaba el Fora. contracte este any. Fora. Acaba Ni contracte. el renovava. No renovem? No. És una eterna promesa també. Té 28 anys i no ha demostrat tot el que tenia que demostrar encara. Al carrer. Thiago. Acaba el contracte 2024. Una renovació a la baixa. Renovació a la baixa. Però jo- Tu creus que la firma? Sí. Jo que també. És que on se'n va anar? Ja. Bueno, al Barça, millor. Ara ja... Ja. I ho dic jo que ojalà no s'hagin agranat mai. I si no renova, mos el quedem un any més i ja se n'anirà gratis, tampoc. Vale. Pues Thiago, com se quedem. Henderson, 32 anys. És capità. Capità. És capità. Capità, jo Ja crec que... està. Jo crec que sí, ens tenim que quedar. Si estàs reconstruint un equip, l'últim que tens que fer és llevar-te el capità. Damunt inglès, que I tinc juga. que tenir sort inglesa. I Oxlade-Chamberlain, que també acaba contracte. Jo no renovava. És que jo crec que tampoc, tio. Vale. Estic fora d'ahir, tio. Soy futbolista del país que pot estar jugant a futbol Un altre. 74 anys, tio. Vale, pues res. No se quedem. Harvey Elliott, jo me quedaria. Sí. A principi de temporada estava fent molt bona temporada. Prometia més de lo que tenia. Jo me recordo de veure el partit que se va lesionar, un Tocho, i ese partit està sent espectacular. Però Tocho. apunta molt bé i damunt pots jugar d'extrem, Sí. que és polivalent. Sí, pot jugar per les posicions. Jo també me quedaria. I Carvalho, què fas tu en ell? Cedir-lo. Cedir-lo no és bona opció. A veure, aquí és així que els agrada jugar al futbol. Al Brighton, si... Al Leeds, si se quedara, Al també. Leeds. O fins i tot fora, a un Real Societat. Cedim. Jo cediria. Cedim, vale. Per aprofitar la inversió. Vale, 102 milions tindríem perquè m'ho paguin 2 milions per sessió, més o menos. Vale, pues anar a veure opcions per a mig de camp. Així ja seguim la fantasia. De fet, així jo trobo el qui de la qüestió. És el fitxatge que necessiten este i el del central. Digues opcions. Bellingham. Ja, és... A veure, Tenen ganada per ell. així em passa una cosa. Bellingham no ets un Champions. Ja.
Esa es la puta número 1, que no I són està Champions. el Madrid, està el City... Està el Madrid, està el City, està l'Arsenal que també... El United, que també... El Chelsea ja no pot anar a per ell perquè no li cabe... El fair play toca la porta, ja des de farem. És complicat. Jo m'encantaria Bellingham, és la meva opció, però tinc unes opcions més barates i també molt factibles. I jo tinc una opció que a tu te molarà molt. Declan Rice. Sí. El West Ham en Barcelona acaba contracte en 2024, és té que eixir. de 26 anys. No, té menys, té 24 anys. Jo és que més majors que jo. Jo me Sí, podria morir. tu sempre tires a l'alta, no? Ja, tio. No, jo crec que Declan Rice. Declan Rice, Vale. así fica 80 milions, però serà mentira, És que, clar, más o menos. Si va a segona, jo penso que 50... 60, perquè a Premier League estan locos. Que Jo crec que per 60 milions, quedant un any de contracte i baixant a segona, el treuen. És el capital i és boníssim, és una estrella mundial ja, papi. sí. Però 60 milions el traiem. Sí. Vale, Declan Rice mos el quedem i damunt del projecte que vam construir alrededor de Rice també té prou de sentit. Tinc més opcions. I damunt, opcions molt econòmiques. Però No dic més 0 euros. rotllo cap avant. Més rotllo cap avant, sí, migcampistes. Vale. Hi ha un jugador que m'agrada molt, de Premier League, acaba el contracte, jo dic Tielemans. Acaba contracte. Acaba contracte. Uah, sí. 0 paus. És molt bo, És boníssim. És molt bo. És molt bo. Mm. Jo pense que tindrem competència a l'hora de posar-li sous, Sí, però és que és molt bo. Sí. és que n'hi ha per ell. Sí. I així he anat tens ahí pel pivot migcampista 4 jugadors molt top, Sí, oi? Sí. Vale. Posem la fasta Anem. de la taula. Qui més tens tu? Jo tenia apuntat així, per a jugar més de migcampista a Ward-Prowse. Jo també el tinc apuntat. Perquè el Southampton se'n va a segona. Vais a segona, segur. Vosaltres com uns carronyeros, Anem així, tots els que baixen a segona, ras. És que vull dir, estan baixant a segona enguany, ja molt bona. Sí, és que és És que hi així. ha un molt bon nivell. I Ward-Prowse, si baixa a segona, jo pensé que no estava jugant a segona, és xic. Que va, és I boníssim. és molt més jove de lo que pensava, Sí, també. té 28 anys. A la pilota parat guanyes un plus. Guanyes, per mi és el millor futbolista del món, la pilota parada, o sigui, és que ho clava tot. I damunt el carisma que tenen les celebracions de gol en el palo de gol, buah. Sí. Ward-Prowse, fiques aquí 30 milions d'euros i jo crec que el treus per eixe preu. Sí. És capital, òbviament el Southampton no pot desprendre d'ell, però és que la realitat és que no pot jugar en segona. Després, jo havia vist una altra opció que és Maddison per a jugar de mitja punta. Són 55 milions i li queda un any de contracte. I el Leicester, no sé jo com acabarà en segona divisió. En el descens, perquè estan ahí... Jo crec que se va salvar, jo crec que sí que se salvarà. Sí. Vale, de moment firmar Ward-Prowse y firmem. Sí. Entonces sí, nos quedaríamos entonces en Stefan Basetic, Sí. Fabinho, Sí. Thiago, Henderson, Sí. Milner, que podría jugar algún día, Declan Rice, Tielemans y Ward-Prowse. Sí. El midcamp és absolutament d'élite És total. brutal, vull dir. És brutal. Sí. Passem ja als extrems. Per extrem esquerre, aunque molts d'estos juguen també Sí. per la dreta, Luis Díaz, Diego Jota i Gakpo. Jo me quedo els tres. Jo a Jota el vendria. És que no està jugant. Des de que se va lesionar, no està. Jo, si tinc venint algú, venc també a l'extrem. A Jota. A Jota. 26 anys, 56 milions de valors. 40 milions, I- que el traus, Jo crec que 40 i 50, El Wolves no el voldrà de l'altra volta. Mira, el Tottenham, per exemple. En Tottenham. El- Vale, si no. Jota, si vols, O un venem. United. 50 milions, 50. Vale, venem. 72 milions tenim. Passem a la dreta. Mohamed Salah, a veure. És que és molt bo. Ja és molt bo, o sea, És que és molt mos bo. ten que quedar, És que realment. ahir, per exemple, lo mal que va estar el Liverpool és que Salah en, Ja, és en un que- moment te salva el partit. Perquè ja ves ben-lo para baixar massa salarial No. i el PSG millor podria firmar-lo, però és que té 30 anys encara té 2 anys encara de... Sí. Sí. I és molt bo. És molt Vull dir, bo. És És, que és el millor del és dels millors del món. Si volem i- fer un projecte guanyador, té que estar. Sí, tant, tot. Així tinc opcions loques, la veritat. Vale. Una és una fumada que és un jugador que va... Ara va... Ah, que l'has escrit i tot. Sí. Però mirant lletra a lletra, Sí. no? Vale. A veure si dic bé. Krivica Kvaratskhelia, de Nàpoles. I és col·lega de Mamardashvili. Ahí anava jo. És col·lega de Mamardashvili, perquè són compatriotes. És que igual se porten a matar, però bueno. No, Són no, compatriotes, ja Tenen està. pinta bona gent. Què fan dos georgianos per la Premier? claro, pues- Hacen a mi. Tenim 72 milions i jo crec que s'anirien tots en ell, la veritat. Porta 12 gols i 15 I de assistències. Laurentis, cuidao, negociant. Sí, és que és molt car. Cuidao, perquè si demanaven 100, però si ven... Ja, jo deixaria en stand-by, mirem les opcions que tenim a la delantera. Jo per la dreta també m'he anat en un moment al Mercat Lliure, que Vale. potser te mola aquesta opció, que és Marcus Thuram.
que pots jugar per les dues bandes i pots jugar per el mig. És un bitxo, també pots jugar de delanter. És molt ràpid, claro, Sí. claro. És que pots jugar en les tres posicions d'atac. I porta este any 11 gols, 25 anys, gratis. Sí. Està molt bé. Jo diria que este ja, Jo, com este també pots jugar de davanter, damunt és que matem dos partidars d'un tir. Sí. Vale, doncs de moment firmem amb Marcus Thuram i deixem en stand-by si fitxem alguna més. I anem a la delantera, que tenim a Darwin Núñez i Firmino. Jo, Darwin me'l quedava segur. Darwin, sí, pues se quedava segur. No està tenint una millor temporada, però sé que confiant en ell és un altre top. I Firmino Jo no el porta. Té 31 anys, Ja jo crec està. que ja és el moment de... acaba contracte, Acaba moltes contracte. gràcies. Tenim 72 milions per afrontar fitxatges de delanteres. Així jo tinc coses que me fiquen molt cachondo. Sí, Sí. que és Kane. No, ojalá Kane no entre. Ahí va Anthony. Buah, ho havia pensat. Seria molt top. Jo no l'havia apuntat perquè pensava que no anava a tenir diners. És que vaig a dir estadístiques. Este any porta 15 gols i 4 assistències. Sí. La temporada passada 14 gols i 6 assistències i fa 2 en segona divisió 33 gols. I a més que no és el marcador, és I que és jove. les baixa, per dalt és una bèstia. Per això de Liverpool jo crec que prou bé, perquè el Brentford també és prou directe. Clar. I el Brentford te va demanar pasta. Te van a la pasta. Perquè el Brentford no necessita vendre 60. 60... Vale, pues l'Antoni. Firmem? Vale. Vale, perquè havia apuntat Osimhen, però Osimhen no mos dona el pressupost. Sí, si vols pagar 200 milions, Sí, no mos dona el pressupost. Vale, i damunt teníem el Marcus Thuram, que també pot jugar a tu. com Darwin no s'espavile, este xic pot jugar. L'Antoni i firmem, 60 milions. Vale. Pues haurien 12, que és, no sé si pots invertir en algun puesto. Jo crec que no... I ja estaria, crec que un equip molt complet. Estaria. Si vols fem un repàs a tot. Vale. Vale, en porteria tindríem Alisson, Sí. Akelege i Mamardashvili. Vale. Centrals, Van Dijk, Konaté, Guehi i Evan Ndika. Laterals esquerres, Robertson i Grimaldo, brutal. Laterals dret, Alexander Arnold i... Ramsey. Migcampistes, així la fantasia, Stefan Baksetic, que no sé ni pronunciar-lo mai, Fabinho, Thiago, Henderson, Milner, Declan Rice, Tielemans i Ward-Prowse. Buah. Que locura. Clar, és que veient això, Milner, no, que se'n va Ja. si vol, Sí, Milner, sí. Al cuerpo técnico. Milner, claro. Al cuerpo técnico. I tens 37 anys, vull dir, El pobre- si, és si que- jo amb 26 vaig arrastrar-me pel camp de futbol set, Sí. esta persona conté que Sí. està, vull dir. Després, Luis Díaz, Gakpo, esquerra, Salah I Thuram per la dreta. Y Thuram per la dreta, y l'altre Darwin Núñez y Antoni. Y yo creo que este equipo, chavales, no sé si podria enviar 4, però... Què mos falta? No, però damunt està molt bé perquè les temporades ara cada vegada són més llargues. UEFA són molts partits, Sí, sí. i jo crec que queda un equip que pot rotar, que... Donar per competir Sí. en totes les copes. Que no queda coixo en ninguna posició. Que has de jugar també en la Carabao Cup, que algú Claro. té que jugar. Algú té que jugar, efectivament. Eso. Bueno, pues jo crec que de puta mare. Champions l'any que ve, i ja un equip format, portem Al qui càpiga. a Pavard, i ja tirant, saps? I ja està, Ja ja tirant. Bueno, pues deixeu també en els comentaris a qui fitxeu vosaltres, també. Pues ja m'he aportat a no sé qui, tal. Sam, moltes gràcies per vindre. Gràcies a tu. Bueno, ja sabeu que Chon Chon se n'ha tirat a fort. Ah, sí. Ahí, som líders en Som el líders, Betis, som líders, si algú voleu un bon futbol. Sí, exacte. bé, Jo fitxaria molts d'aquest equip, la veritat. Sí, però bueno, que res, ha estat molt guai. Si us agrada, doneu like, ja veurem a veure Liverpool com ho gestiona. Like, compartiu, aquestes coses. I res, que se deixem I la campaneta. I la campaneta, per ajudar. una notificació. Quan hi ha un vídeo, ja que no munté La molts notificació vídeos, de Patalla Habana, puta tu. entreu, doneu like, corriu. Allà veu. Molt bé, moltes gràcies. Adeu. Adéu. Eu sempre més fam,